I aquí a les Illes, una manifestació en defensa de la unitat d'Espanya i la Constitució ha reunit milers de persones avui a Palma. Maria Eugènia Quecles, endavant. Bon dia. Fa un minutet ha acabat aquesta manifestació que ha començat a la plaça Espanya de Palma i ha acabat aquí davant el Consolat d'Alamà. Durant el recorregut a les principals carrers de la ciutat, segons ha confirmat la policia, hi ha hagut un petit incident quan els manifestants han tirat per terra una paradeta de la plataforma sobiranista de les Illes. Després, aquí, davant el Consolat d'Alamà, s'ha llegit un manifest en el que se reclama la unitat d'Espanya i l'aplicació de l'article 155 de la Constitució. Segons l'organització, han estat més de 8.000 manifestants i, segons la Policia Nacional, 4.000. Nosaltres defensem l'ordre constitucional, l'estat de les autonomies, l'imperi de la llei i, per tant, la integritat de la nació espanyola. Avui en dia és evident que la integritat de la nació espanyola està amenaçada pel cap separatista d'en Puigdemont i d'en Junqueras a Catalunya. Estem aquí per apoyar les forces i cossos de seguretat de l'Estat, que diumenge varen patir l'assetjament per part de molts de separatistes a Catalunya. Bàsicament, és per això i per reivindicar la unitat d'Espanya i defensar la Constitució.